Un dels factors clau d'èxit d'una iniciativa clúster és la capacitat i motivació dels clusters managers, i per això fem jornades d'immersió estratègica com la que estem fent aquí a Castelldefels, i els objectius són diversos. Un molt important és el sentiment de comunitat, treballar el sentiment de tribu entre tots plegats, i l'altre, el compartir experiències, perquè el que ha passat amb un clúster moltes vegades pot ser aprofitat per un altre. Heart is a blue, shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck. And the reason Normalment ens donen eines, idees que ens permeten després aplicar-les per la millora en la gestió del nostre clúster. Idees que sovint són innovadores i que a més venen del procés de reflexió de gent que és experta en matèria de clústers. De tener tantos clústeres en diferentes áreas, que es un ejemplo para cualquier país del mundo, porque hay muchos clústeres de áreas en que otros países nadie los toca. Me encanta estar acá y ver todo lo que están tratando de hacer, y se necesita no solamente estos jóvenes con mucha pasión, sino también un gobierno que los apoye fuertemente y una banca privada que también los apoye para poder seguir con estos proyectos. Return for grace. It's a beautiful day. Sky falls, you feel like it's a beautiful day. La veritat és que m'ha servit molt, sobretot la sessió de posta en comú del viatge al Silicon Valley, perquè ha estat molt útil veure què pensaven els meus companys i totes les aportacions que han fet. It's a beautiful day. Ha estat una satisfacció impressionant després de 20 anys relacionat amb el món dels clústers, veure que s'ha creat una estructura que ajuda a connectar-nos amb Israel, amb el món del capital risc, i desitjo que, com sempre, hi hagin els recursos perquè aquesta estructura pugui rendir el seu màxim potencial. Mira, jo estic molt content d'haver tornat a venir. Jo crec que sobretot perquè, he pogut venir net, i això m'ha pogut permetre veure i tenir perspectiva de coses que realment em feien molta falta tenir perspectives. Això en el dia a dia és impossible tenir-lo. Per tant, content i aprofitat el temps.